Grava tu. Jo, sí, passa un segon. Ja està. Hola! Feliç No, Navidad! para, Anna, Para! Hola, puta. Que no es pot mullar, aquest abric! Que no! Pareu! Grava això. Vigila amb el Gerard. Vigileu, vigileu, que tindrem un disgust. Que tindrem un disgust. Ho heu vist? La mare que em va parir! Ho heu vist? Anna, Isabel, tu treballes pels drets humans. Oh! Que tinc que anar a treballar, que soc portuguès. Vinga. Allò ve cua baix per comprar-nos l'arròs i les llegums. I em va parir. La tirada. Aquest ninot de neu que mai havia vist la neu. Digueu adéu. Adéu. Me'n vaig obrir la botiga, perquè és que hem de treballar.